s'ha de fer un ús de les coses, correcte, que al final l'eurodelta no cau del cel, l'eurodelta surt dels impostos de tothom. Per això en part els comerços ho diuen en aquest sentit, és a dir, el comerç en part també ja li va bé com a mesura de reciprocitat, però el comerciant paga IBIS i paga basures, i paga llum, i paga aigua, i paga un munt de coses que també veu que si realment se fa un mal ús, pues és l'objecte d'aquesta qüestió. Era simplement aquesta reflexió. Jo crec que vostès han de ser conscients de que este rum-rum circula pel poble, que vostès jo crec que tenen la possibilitat de poder-ho corregir i de poder-ho fer millor, i en tot cas pensem que de cara a la ciutadania i de cara a la transparència és molt oportú que els que fan les coses bé se'ls ha de reconèixer. I els que no les fan, perdoneu-me, és a dir, una persona que té necessitats econòmiques i que fa el pillo, per la raó. Gràcies. Gràcies, senyor Alginet. Comentar-li que esta coletilla que nosaltres tenim als criteris, de concessió i valoració de la situació de necessitat, la de que tingui voluntat i esforç real de millorar, això està a totes les bases d'urgència social. I nosaltres hem anat un pas més allí, més allà, en aquestes bases del 2000 per al 2023, que el que fem és que no renovem automàticament, successivament, tres mesos, eternament. Si no hi ha una voluntat de millora, se talla la concessió de l'Eurodelta, perquè això està a les bases d'enguany, no sé si vostès ho han llegit bé, d'acord? Durant uns mesos, perquè demostren una mica aquesta intenció i voluntat i esforç de millorar, que no se pensen que és un ajut perpètu ja de cada tres mesos. Això és una aportació nova de les bases de l'Eurodelta per a este 2023. Però també vull deixar clar que això consta a totes les bases d'urgència social, que tinguen aquesta voluntat i aquest esforç real de millorar la seva situació. I després torno a insistir en que la filosofia de l'Eurodelta potser no s'entén al 100%, perquè molts comerços estan comparant el que és la targeta solidària en l'Eurodelta i són filosofies diferents. A mi també m'han arribat comentaris d'algun comerç i quan els he explicat la filosofia de l'Eurodelta ho han entès, perquè, bueno, és que... Entens? Per exemple, a mi m'ha arribat el comentari d'un forn de pa que només donava pa en l'Eurodelta. Perdona? No és la targeta solidària que només és pa. I llavors, claro, estan confonent filosofies. És difícil de que ho puguen entendre, perquè, claro, ja estava molt instaurat fa molts anys el tiquet fresc, que eren per a necessitats bàsiques, aliments bàsics de subsistència. El tiquet fresc ha canviat per la targeta solidària, que és pareguda a l'Eurodelta, i clar, són coses diferents. Un sí que és per a les necessitats bàsiques de subsistència, però l'altre no. Jo voldria remarcar això, perquè no és el mateix. Només voldria que quedés una mica clar aquest concepte, que és important. Sí, gràcies, senyora Ventura. De fet, a la nota de premsa que vostès van enviar als mitjans la primera vegada que es va elaborar o es va dissenyar Eurodelta, dia textualment que estava obert a la ciutadania del Tebre que complís requisits com el fet d'estar en una situació d'inestabilitat laboral i econòmica, persones que han patit una reducció de les rendes de treball o de la factura, o treballadors afectats per un ERTO, entre altres situacions personals. Aquí s'obvia la part de suport o d'injecció d'activitat econòmica al teixit comercial. En aquell moment ho van obviar. Ara, si és un argument, parlem-ne. Però en tot cas, repeteixo, i té raó que no s'ha entès. I si no s'ha entès després de dos anys, alguna cosa no fem bé. Perquè si els comerços encara tenen dubtes o no ho han entès, malament. Si no s'explica bé i no es clarifica bé, una persona pot imaginar-se que això és una fórmula de vostès per a comprar vots i per a comprar voluntats polítiques. No, repeteixo, no ho estic afirmant, no es posen nerviosos los animadors. És una qüestió d'opinió personal. És a dir, si això no s'explica bé, se pot interpretar que això no té de social res, té una altra cosa. I pensant, jo crec que és l'esforç que vostès han de fer d'explicar-ho millor i de fer entendre als comerços i a la gent
que el que està passant és correcte, i per tant, si és correcte, no cal que toquéssim res, que ja va bé. Senyor Alginet, és una mica atrevit el que vostè m'acaba de dir, eh? Pensé que això va sorgir en plena pandèmia. En plena pandèmia hi havia moltíssimes famílies que s'ho estaven passant molt malament. I li puc dir en primera persona, perquè jo estava tancada a casa meva, com tots estàveu tancats a cada un a casa d'ell, portava un telèfon, que era el telèfon que vam habilitar per a les persones, per a urgències, ¿vale? I me vaig cansar no és la paraula, me vaig aterrar, d'acord? D'escoltar la gent que demanava menjar, perquè estaven passant, no podien comprar menjar, no podien sortir de casa i no tenien diners. Això no és guanyar vots, això és ajudar les persones. Ajudar les persones en moments molt difícils, que tenien crios que donaven menjar, i ens vam articular com vam poder en Càritas i en Creu Roja per a aquestes persones no es faltés res. I a partir d'aquí, d'aquelles reunions maratonianes que teníem el govern, perquè estàvem tancats cada un a casa nostra, però no paràvem de treballar a la sombra, ¿vale? Se va crear esta moneda. Se va crear esta moneda en este doble sentit. Ajudar les persones que en aquell moment, per els motius equits, havien vist reduïts els seus ingressos, o perquè havien tingut un ERE, o perquè ja no podien anar a treballar per mil coses, i els comerços de proximitat que van tindre que tancar les seues persianes. D'acord? O sigui que penso que és molt atrevit dir el que vostè ha dit. ¿Vale? És molt atrevit, senyor Joan. És molt atrevit. Bueno, completament respectable, completament respectable, però és molt atrevit, perquè va néixer en un moment molt complicat de moltíssimes famílies, i la única intenció era ajudar a aquestes persones que s'ho estaven passant molt malament, i als comerços de proximitat que van tindre les seues persianes baixades un munt de temps. I era una manera de reactivar l'economia del municipi i ajudar les famílies. Això ha anat evolucionant, perquè gràcies a Déu la Covid ha passat. Gràcies a Déu, les famílies que en aquell moment se van quedar sense feina, ara poden treballar. Però hi ha uns altres sectors de la població, per exemple, li vaig a dir un sector de la població, jubilats, que estan cobrant una pensió mínima, d'acord? Una pensió mínima, que no arriben a final de mes en les seues despeses, i els estem ajudant en l'Eurodelta. I li diria més sectors de la població, que en aquell moment no entraven perquè no eren casuística d'aquestes bases, i ara poden entrar. Hi ha famílies per motius equits, que aquí no venim a jutjar, sí que tenim que fiscalitzar, claro que tenim que fiscalitzar, i fiscalitzem, però no venim a jutjar, no estem aquí per a ser jutges, estem per ajudar la gent. I aquesta és l'eina que se va crear en aquell moment per ajudar la gent, i s'estan ajudant a moltíssimes famílies. Jo només li dic això, senyor Alginet. Puc contestar? I per última vegada ja, jo que tampoc és un, no hem d'entrar tampoc ja, és a dir, aquí hi ha posicions diferenciades, i per tant això és lícit que així sigui. Sí que vostè fa una anàlisi de la situació del 2020 en plena pandèmia, que nosaltres la compartim, que nosaltres vam votar a favor de l'Eurodelta, i per tant estem d'acord en el que vostè explica i les necessitats. Nosaltres també vivim aquí i també som conscients de la situació. Ara, vostè mateix ja ho ha dit, la situació l'any 2022 afortunadament ha canviat, la situació econòmica ha canviat, la pandèmia ha desaparegut, i per tant hem de ser capaços també d'adaptar-nos i de contextualitzar cada situació econòmica general a la realitat local. Vostè parlava d'un col·lectiu molt concret, vulnerable, com són els jubilats, i estic completament d'acord, és que per a això ha d'estar, per a aquests col·lectius que realment ho necessiten. I per tant, sense més, és el seu punt de vista, nosaltres pensem el contrari, i el que hem fet, i ens permet l'opció de ser regidors d'aquesta corporació, és legítimament presentar una al·legació per intentar millorar una proposta de bases a la qual pot accedir qualsevol persona. No hi ha cap altra voluntat. Vostè ho ha dit i ho repeteixo, nosaltres no som jutges de ningú, cadascú som amos de nosaltres mateixos i oco. I que cada situació s'ha de generalitzar, és un error. Però també és cert que penso que aquí estem per a intentar millorar en la mesura que poguéssim totes aquelles accions públiques que des de l'Ajuntament se fan en tota la voluntat del món, i segur que vostès ho fan en tota la voluntat del món. Entenguen que aquestes al·legacions també estan presentades en esta bona voluntat, perquè si no haguéssim pogut jugar al fake news i a fer de Vox, i òbviament mos separen moltíssimes coses, l'extrema dreta
i en tots els partits de dretes que en temes com estos utilitzen un debat i un llenguatge demagog i que no ajuda. No és el nostre cas. Bueno, pues per aquest motiu se li estima parcialment l'al·legació. Molt bé, passem a votació, senyor Ferrer. En contra. Senyor Ginet. En contra. Senyor Curto. A favor. Molt bé, i ara entraríem a l'àrea del Tebre Territori, del Tebre Sostenible, 16 punt, dictamen de proposta d'aprovació de la incoació del procediment de liquidació del contracte de la gestió del Servei Municipal d'Aigua i Clavegram del terme municipal de Deltebre. Senyor Frank. Moltes gràcies, alcalde, molt bona nit a tots i a tots. Bueno, passem de parlar de vins i cerveses a parlar d'aigua, que d'aigua n'hi ha poca, cada vegada menys, i és el que dona vida. Que ja m'explicarà, senyor Ginet, després en privat, quina diferència entre el vi i la cervesa, perquè per a mi són dos vius alcohòlics tant, el vi com un carreguillo. Però bueno, dit això, anem a parlar del que ens pertoca, que és l'aigua, el clavegram, i és el futur del municipi. Fa un any, exactament un any, el 28 de desembre del 2021, vam aprovar en este plenari en uns següents acords. Primer que tot, la declaració de la nul·litat de ple dret dels acords municipals en data 29 de març del 2000 i 15 de juliol del 2008 relatius a la modificació dels contractes de la gestió del Servei Municipal d'Aigua i Clavegram per la concurrència de la causa de nul·litat del ple tal tal. Convenis en data 25 de maig de l'any 2000 i de 23 de juliol de l'any 2008 que materialitzen els anteriors acords. Recordo a la població que actualment tenim un contracte des de l'any 84 fins al 2037 en el Servei de l'Aigua i Clavegram, que en aquest plenari que vam celebrar fa un any vam declarar ja la nul·litat d'este contracte, del qual vam tindre que fer uns serins acords, entre altres notificar-li a l'empresa explotadora del servei, traslladar-ho a la comissió jurídica assessora i fer una sèrie de treballs de camp i informes i investigacions de l'estat de la xarxa, del servei, etc. Una vegada passat ja un any exactament, ens trobem en el punt jurídic administratiu que ara tenim que aprovar esta incoació del procediment de liquidació d'este contracte de gestió del servei municipal. És l'aprovació en un altre plenari, ja quan tindrem ja tots els resultats materials d'aquests estudis de liquidació, ja passaríem el que és la liquidació definitiva. Però avui el que anem és proposem a plenari aquesta aprovació de la incoació del procediment de liquidació. Gràcies, alcalde. Gràcies, senyor Frank, senyor Ferrer, senyor Ginet. Sí, el nostre grup votarà en contra. De fet, tenim dues instàncies demanant l'expedient complet, em sembla que heu dit algun altre ple, i com que no tenim tot l'expedient complet d'este tema, i és un tema prou complex, no tenim capacitat per poder emetre un vot favorable ni d'abstenció, i per tant crec que vam demanar-ho, si no em falla la memòria, el 27 de maig del 2021 i una altra instància el 28 de desembre del 2021, i fa un any. Potser, no sé, no hem rebut, crec que no hem rebut l'expedient i per tant no tenim informació per a poder-nos posicionar i tampoc no entenem per què no se'ns ha donat l'expedient. En tot cas, votarem en contra. Molt bé. En tot cas, aquest expedient bàsicament és la liquidació, no és res més, és un expedient a banda. No té res que veure, no, tot no són expedients diferents. Tot el que va a plenari, vostès tenen accés a la secretaria demanant l'expedient, i no cal demanar una instància perquè poden anar a secretaria i consultar l'expedient. Tot el que va a plenari, tot, el del 28 de desembre o el d'avui. Llavors, senyor alcalde, no cal que hi ha la incoació de l'expedient. No cal que demanéssim cap instància? Tota la documentació l'anem a... Li estic dient, tot el que va a òrgans col·legiats, l'expedient està a la seva disposició, sempre. Està clar. No ho diu l'alcalde del Tebre, ho diu la llei.
Però llavors, senyor alcalde, per què no se mos facilita l'expedient en format paper? Jo no tinc idea, que no porto el seguiment de les instàncies de vostès, ja tinc prou feina per a seguir el que vostès diuen. Ho vam demanar el 27 de maig i el 28 de desembre, fa un any que hem demanat aquest expedient. Clar, que és el nostre dret anar allí, sí, i no mos moríem d'aquí cada dia, però també tenim dret a demanar-ho per escrit. Se mirarà perquè no s'ha contestat la instància, però que en tot cas tots els expedients que van a ple, tots estan a la seva disposició. Que encara volguéssim jugar a que no els donem la documentació, doncs poden vindre i perdre una horeta i se'ls explicarà i ho veuran i es podran fer fotocopis del que vulguin. Nosaltres no estem per a jugar, en tot cas, però recordo que vostè quan estava a l'oposició era molt vehement que no li respongués a les instàncies. No, són coses diferents. I ara ens està passant el mateix. No, senyor Alginat, estem parlant de coses diferents. Jo quan estava a l'oposició i es convocava un ple, el dia abans del ple, jo venia a l'Ajuntament i em passava quasi tot el matí amb el secretari, repassant expedients. Perquè no m'ho calia demanar, perquè la llei m'empara a poder-ho consultar. Vale. Vostès, una volta passat, diuen, no, és que ho vam demanar per instància, home, doncs haguéssim vingut i haguéssim fet la feina que tocava també, que està a la seva disposició, això és el que els dic jo. Jo perquè no se'ls ha contestat, no ho sé. Si en aquestes instàncies haguéssim anat a la GAIP, la GAIP els hagués obligat a fer-me arribar l'expedient. Sí, és que s'ha de donar, és que problema en donar-los. Si no s'ha donat és perquè possiblement per alguna deixadesa, però que en tot cas jo el que els dic és no vulguin donar la imatge que no se'ls dona, perquè en tot cas vostès estan en el seu dret de vindre quan se convoca el ple a consultar l'expedient. Si no volen perdre el temps a l'Ajuntament, estan en el seu dret de no perdre el temps. Jo quan estava a l'oposició ho feia. El que demanava en instància era el que no anava a òrgan col·legiat. El que anava a òrgan col·legiat venia i em passava mig matí el secretari que em dia, jo tinc feina moltes vegades, no? I dia, pues ja tornaré demà un altre rato, no? Era així, però venia. Igual que vostè venia, nosaltres pensem que per escrit podem demanar l'expedient i tindre'l. És el mateix. Són coses diferents. Són coses diferents. És a dir, quan se convoca un òrgan col·legiat, la documentació està a l'abast dels grups municipals de qualsevol regidor i pot vindre a consultar i demanar concretament el que necessita. Això ho diu la llei. És un criteri de transparència a tots els ajuntaments del país. Si a posteriori vostès ho volen demanar a posteriori per no vindre aquí i perdre el temps, com fa la major part dels regidors que estem o que hem estat a l'oposició, no passa res, ho poden demanar. Si allà el govern municipal no ho dona, o l'estructura organitzativa de l'Ajuntament no ho dona, però el que han de fer és demanar-ho, que no tinguin cap problema en donar-los-ho. Ara, la feina els ho fem nosaltres, no patisquen, perquè vostès no cal que perquen el temps mínim. No, jo no ho he dit això. Simplement el que dic, i que consta en acta, que ja que ho hem demanat dues vegades, avui tornem a parlar en ple, demanem formalment tindre accés a aquest expedient. I mos empara la llei també. Però és que el poden tindre, que no passa res. Pues faiguem on arribar. Però és que jo no és la meva feina, jo no faig auxiliar administratiu o d'administratiu a l'Ajuntament. Jo, entero, ara que no els han contestat. Jo m'he de dirigir a vostè. I entenc que no és responsabilitat de vostè, però m'he de dirigir a vostè. No li ho he de dir al policia local que ja vagi a la porta. Jo li he de dir que vostè, quan se va convocar el plenari del 28 de desembre de l'any passat, podia vindre a passar-se els matins a veure l'expedient i fer-se fotocòpies. Es preferir això, passar-me el temps que m'hagi de passar a casa meva, al meu entorn, em sento còmode. Això és una altra cosa. Bueno, sí, aquí m'arriba. Clar, com vostè també ho pot fer. Aquí m'arriba. Sí, sí. Ja està. Molt bé. Passem a votació, doncs. Senyor Ferrer. Abstenció. Senyor Ginet. En contra. Senyor Curto. A favor. Perfecte. 17 punt, dictamen de proposta d'aprovació inicial de l'estudi de viabilitat de la concessió dels serveis del cicle integral de l'aigua al municipi del Tebre i sotmetiment a l'estudi a informació pública durant 30 dies. Senyor Frank. Pues com bé ha dit l'alcalde, en l'anunci d'este punt i lligat a l'anterior, el que anem a proposar aprovació inicial és l'estudi de viabilitat per a la concessió d'estos serveis. Recordo que els serveis d'aigua és un dels pocs serveis públics que tenen competències directes dels ajuntaments, ja que en les xarxes elèctriques on tenen, en xarxes de telecomunicacions on tenen, però sí que el control i la gestió de l'aigua sí que ho tenen els ajuntaments. I per a poder fer decidir o fer quin tipus de model de nou contracte o nova concessió es farà, el que proposem ara és fer l'aprovació inicial d'aquest estudi de viabilitat, un estudi de viabilitat que el que farà és que marca uns criteris econòmics d'inversions necessàries i urgents per a poder apal·liar
les grans pèrdues que està patint de fuites d'aigua al municipi del Tebre. Recordo que estem a un 70% de pèrdues, és una xifra desorbitant al temps que estem, i més en tot el problemàtic de la sequera que estem vivint. I per tant, aquest estudi proposa, entre altres, aquesta proposta d'inversió d'entrada d'un milió d'euros de pla de xoc per a poder fer inversions en obres i reduir les pèrdues d'aigua, la congelació de les tarifes dels tipus de tarifes que tenim domèstiques de consum d'aigua, una rebaixa a 40.000 euros del cànon de consum d'aigua, i este se faria un contracte d'uns 5 anys per a poder després, durant aquests 5 anys, treballar en un nou model futur de gestió i de manteniment de tot el que és la xarxa municipal d'aigua. Per tant, el que fem ara és proposar aquesta aprovació inicial d'aquest estudi de viabilitat per a poder fer aquest contracte de 5 anys en exposició, en concurs públic, per supost, i poder fer aquest apartat d'inversions en congelació de tarifes i reducció fins a 40.000 euros del cànon de l'aigua. Molt bé, doncs gràcies, senyor Frank, senyor Ferrer, senyor Ginet. Sí, gràcies. En aquest cas, el nostre grup voldria saber aquest estudi, si s'ha fet des de la casa o també s'ha externalitzat alguna oficina tècnica de fora de l'Ajuntament. Ens agradaria saber també quin cost tindrà o quin cost econòmic d'aquest estudi de viabilitat. I en tot cas, no hem tingut tampoc temps de mirar-nos-ho a fons. És un estudi bastant tècnic, amb moltes dades, i per tant ho analitzarem també bé en el període d'exposició pública. Sí que este milió d'euros que es parla de fer inversions, diguem-ne, com ho farem sense pujar la tarifa de l'aigua? En tot cas, ens agradaria saber este tema, i en tot cas també els avancem que si considerem alguna objecció o alguna cosa a fer, pues també la farem una vegada s'exposi a exposició pública. En tot cas, hi ha dos elements que deriven de la resolució del contracte, que en este cas un és l'estudi de viabilitat del nou servei i l'altre seria el tema de la reversió dels béns, la reversió dels béns, que és aquest treball de camp i aquest mapping de tot el que són vàlvules, hidrants, canonades, tot això, que és el que portem tant de temps fent, portem pràcticament 9 mesos fent. Este s'ha fet internalitzat en alguns punts de suport extern, i el que és l'estudi de viabilitat s'ha contractat una enginyeria que se dedica de forma especialitzada a models de gestió de l'aigua. A nivell de cost, li torno a dir el mateix, jo els costos de tots els contractes no me'ls sé de memòria, per tant, si molt demana, ho fem arribar, que no hi ha cap problema. Hi ha un contracte menor en el que seria la redacció de l'estudi de viabilitat, i el que fem ara és ficar-ho a exposició pública durant 30 dies, com deia el senyor Frank, i dins de l'estudi de viabilitat, si se'l llegeixen, veuran que estem parlant d'un PEC més IVA d'un 1.200.000 i pico, però que com no s'aplica el benefici industrial ni les despeses generals, perquè estem parlant d'una concessió i que si no hi hauria una doble acció, estem parlant al voltant d'uns 880.000-900.000 euros d'inversió. Diem al voltant d'un milió d'euros perquè quan traguéssim la concessió direm d'incrementar, no? Una millora serà incrementar aquesta inversió inicial mínima, que és la de 900.000 en preu base, no en preu en PEC més IVA. Això per una banda. Llavors, com s'amortitza aquesta concessió si no es pugen les tarifes? Dins de la pròpia viabilitat. Per tant, aquí hem de veure, no? Els anys que fa, que haguéssim pogut fer molta més inversió si haguéssim fet unes millors negociacions d'aquests contractes que teníem en la gestió de l'aigua potable. Per tant, és a dir, la recuperació de la inversió d'un mínim de 900.000 euros s'acaba recuperant en 4 anys. 4 anys. Que ens donaran que permetran fer la inversió inicial el primer any, tota la inversió el primer any, en el que suposa també la part de flux de tesoreria dels 5 anys de contracte, i absorbir la part de flux de tesoreria, els costos derivats, i que a més vol dir que si en un any, que sempre és una mica més després de la pràctica, després durant 2 anys, si es miren l'estudi de viabilitat, serà quan se redactarà, quan se facin aquestes inversions més urgents, serà quan se redactarà el pla director d'infraestructures, que serà per als següents anys.
i este pla de director d'infraestructures és el que després haurem de veure si ho apliquem en un model de gestió directa, si ho apliquem en un model de concessió administrativa o si anem a un model d'economia mixta, que és el que haurem de decidir, i si ho hem fet a 5 anys també ens dona el punt de reflexió necessari que no traslladem la decisió a previ unes altres canvi de mandat, sinó que es podrà fer un debat serè perquè ja s'haurà passat de mandat altra vegada. Per tant, el moment de decisió serà el 5 any. Per tant, queda la inversió mínima necessària queda amortitzada. Si veu l'estudi de viabilitat, el marge de benefici pues és òptim per a poder garantir el risc operacional de la concessió i que en la pròpia concessió, en la pròpia licitació de la concessió, un dels criteris que demanarem és poder incrementar la inversió a dur a terme. Sí, gràcies, alcalde, li agraeixo els aclariments i les explicacions, i en tot cas li prenc la paraula en la part d'esta final que dia, de que este no és un tema menor, és un tema estratègic que pot canviar la dinàmica del servei, no pot canviar, estic convençut que canviarà la dinàmica del servei de l'aigua, i per tant en aquestes dades de pèrdues d'un 70%, que quan te mous pel món de l'aigua, que jo no sóc un expert, però ara m'hi toca per funció del meu càrrec, són dades que no estan pràcticament a cap lloc del món, ni a llocs on té regna la màfia italiana hi ha aquestes pèrdues. Per tant, jo crec que aquí evidentment s'ha de fer un esforç important, però és un tema estratègic i clau, i sí que els demano com a grup d'Esquerra Republicana, principal grup de l'oposició, que mos tinguin en compte, perquè este projecte que vostès van emprendre ha de comptar, des del meu punt de vista, i potser m'equivoco, en el màxim consens possible, perquè si no, ens passarà com en ocasions que hem tingut l'oportunitat d'anar a una i no l'hem tinguda. Ja els dic, disposició absoluta de col·laborar, els estenem la mà. Nosaltres ara no podem votar a favor d'aquest document perquè no l'hem pogut mirar en tot detall, ens abstindrem, ens analitzarem bé. També els agrairia que, si és possible, el regidor responsable o el tècnic de la casa ens convoque, o demanarem nosaltres una reunió al nostre grup per explicar-nos en detall el contingut d'aquest informe, i a partir d'aquí anar fent un seguiment que crec que serà en benefici de tot el poble. És a dir, jo crec que en el plantejament que fem ara, el que anem és un model, un estudi de viabilitat que sustenta una nova concessió. Les concessions que s'han tret en aquest ajuntament són 25-30 anys, i tenim una de l'aigua que de l'any 84 fins al 2037, doncs imagina si són anys. Ara anem a un model de concessió de 5 anys. Això és una concessió pont, una concessió pont que ens serveix, com li dic, per a dues coses. Una és una inversió urgent per a fer una diagnosi clara de la sectorització necessària, el canvi de canonades necessari, tot això, i per tant una inversió urgent doncs, en any i mig, i dos anys per a redactar un pla director. En estos tres anys i mig, després és quan s'ha de fer esta reflexió de quin model anem a fer, si la gestió directa, si l'economia mixta o si la gestió indirecta. Però si llegeixen l'estudi de viabilitat, cap problema de sentar-nos tantes vegades com vulguen, però que és molt clar, no hi ha és a dir, dos i dos fan quatre, quan vulguen s'ho miren i quan vulguen m'ho diu i ens assentarem sense cap problema, que és molt clar. Quan el proper ple o el següent passarem, els següents plens passarem l'informe de reversió de béns, tampoc no hi ha cap problema en assentar-nos, perquè és algo molt tècnic tot, porten 9 mesos dos tècnics a la casa fent tot el que seria la reversió de béns, i un més directament que ja pues, també els ho explicarà. Per tant, vol dir que els dubtes que tinguen, però en la reversió de béns és molt més tècnic i complicat, però en l'estudi de viabilitat, quan se llegiran, veuran que és de calaix, i no hi ha massa d'això. Per tant, en base en això, seria la concessió administrativa que es trauria pont de 5 anys, però no condicionant a que després hi hagi un valor residual, com hi ha, per exemple, en els residus, no?, dels camions, sinó que deixaríem la concessió neta al 5è any per a prendre la millor decisió, que és la que hauríem de prendre prèviament a quin model de gestió de servei públic de l'aigua acabem anant, no? Perquè al final hi ha molt de dogma aquí, i com nosaltres no ens en portem per cap connotació ideològica, ens és igual una cosa que una altra, el que únic que busquem és un criteri d'eficiència, doncs aquí sí que haurem de fer un debat durant aquests anys clar del que anem a fer.
Sí, gràcies. Sí que no m'ha respost el regidor o qui sigui, quina enginyeria ha fet aquest estudi? Capiol Infraestructures. D'acord. En aquest cas. Molt bé, pues passem a votació. Senyor Ferrer. A favor. Senyor Ginet. Abstenció. Senyor Curto. A favor. Val, 18è punt, dictamen de proposta d'aprovació de la concessió de Manial per punt de recàrrega de vehicles. Senyor Frank, té la paraula. Gràcies, alcalde. Doncs en aquest punt, a proposta de petició d'una empresa privada que té la voluntat d'instal·lar carregadors elèctrics, bueno, carregadors elèctrics per a vehicles de mobilitat elèctrica en via pública per a un ús privat, llavors el que proposem, posem al plenari, com que això és un ús d'un terreny públic per a una empresa privada, el que fem és que s'ha de fer una concessió. Llavors, el que proposem al plenari, tal com s'hi va informar la comissió informativa, és això, aquesta concessió de Manial per a un punt de recàrrega elèctrica que traurem a exposició pública i llavors allí se podrà presentar qualsevol empresa interessada en aquests serveis. Molt bé. Senyor Ferrer, una paraula. Senyor Ginet. Sí, gràcies, alcalde. Aviam, a veure si m'ho hem entès bé. És a dir, hi ha una companyia elèctrica que el que fa és sol·licitar a l'Ajuntament el dia 1 de març espai públic, és a dir, via pública, per a poder ficar uns carregadors elèctrics i, per tant, el que fa l'Ajuntament és el concurs per a veure quina empresa gestionarà els carregadors elèctrics? No. És a dir... Mos pot explicar això? És a dir, una empresa que instal·la carregadors elèctrics, si fica, arriba un, no, pues, per donar un millor servei turístic a una empresa del poble que es dedica a serveis turístics, l'empresa de serveis turístics li diu